Alguna vegada us han oferit treballar gratuïtament? A que si tu vas a un supermercat no et deixen pagar amb experiència? Hi ha moltes empreses que s'aprofiten de la gent que ha acabat els seus estudis per oferir pràctiques no remunerades que bé, sí, poden ampliar el teu currículum, la teua experiència, però la teua butxaca no s'amplia. És que ja no demani cobrar un sou espectacular, demani cobrar un poquet per el teu treball. També hi ha moltes vegades, per ser músic, ens han oferit treballar gratuïtament i et diuen vine-te'n en la teva xaranga, toqueu una horeta i vos convidem a una birra. Tu no saps el temps que invertís jo en estudiar, el temps que invertís jo en preparar-me, quant m'ha costat l'instrument o quants diners m'han costat els meus estudis musicals? És que no te fas ni una idea. Aleshores, la gent que fa aquest tipus de proposicions, poca vergonya! En altres països, les pràctiques inclús universitàries, totes són remunerades. Jo les meves pràctiques universitàries no van ser remunerades. Treballi 3 mesos gratuïtament. I dius, bueno, no està mal perquè et dona experiència el que diguem, no? Però és que ni un euro per al transport. Una cosa és treballar gratis i una altra que te coste diners. I això és el que no podem permetre. I quan tenia tots estos maldecaps, me n'he anat al carrer a veure què opina la gent. M'han dit si vols treballar així pots estar de voluntària y fas el mateix treball que un treballador sense cobrar una merda. Conozco mucha gente que les ofrece muy poco dinero por muchas horas de trabajo y unas condiciones que son pues eso, muy penosas y que se aprovechan de los jóvenes. Jo entenc que per les empreses pues, és una forma molt fàcil de tindre treballadors i de continuar en la seva tasca, però pues, jo crec que haurien de pensar un poc que els seus fills potser es troben en el futur en la nostra situació. Donde antes había una persona cobrando un sueldo de 1.100, 1.200 euros, ahora hay 3 personas que están trabajando y en las estadísticas te va a salir que están trabajando, pero a lo mejor están cobrando 300 euros cada uno. Entonces al final lo que buscan es números y que la gente vea que el paro ha bajado cuando no es real. Per exemple, fas qualsevol dibuix o qualsevol pintura i sempre et diuen, ala, com em cobres 20 euros per això o 30 euros, deuries deixar-me 25, baratos, som amics, cosas así, ¿no? Pues sí que me tocó a mí trabajar gratis para conseguir experiencia en mi campo. Y encima conozco una amiga que encima tuvo que pagarse ella misma la seguridad social para que le pudieran hacer como contrato no para trabajar en la clínica de veterinaria. Es mucho más fácil engañar a una persona joven que es estudiante, por ejemplo, que a lo mejor nunca ha trabajado, no es experto en muchas cosas, que a una persona ya más adulta que sí que puede tener más experiencia y eso. Jo crec que les ganes tot ho poden. Aleshores no vos vull desanimar. Des d'ací vull donar-vos un impuls a que continueu buscant aquesta feina que siga la feina de la vostra vida o no, però una feina que es veja recompensat el vostre treball, el vostre esforç i la vostra dedicació, que això és el que importa i pot ser saber seleccionar quins treballs podem fer gratuïtament i quins no. I que tampoc m'oblide que tinc una recomanació setmanal que donar-vos. Ens veiem la setmana que ve en un nou vídeo. Sabeu que em podeu deixar comentaris ací baix en el meu Instagram o també podeu subscriure's al meu canal, com sempre vos dic, donar-me like si vos ha agradat i totes aquestes cosetes que em repetís com la Yoli. Espero que disfruteu d'aquest mini pont i que vos envie. Com la vida brollarà del sol i ressorgint del foc doblegarà la mentida.